Ei, hola, bon dia. Hem vist el passat d'en Zic, amb més profunditat. I, com sol passar normalment, doncs una persona que et feia més aviat ràbia, doncs l'entens. Ara, també et diré qui ets tu per decidir si la resta d'aldians volen viure o no. El que volen fer ell i l'Eren és fer que els aldians parin d'existir, perquè així no hagin de patir la tragèdia de ser aldià en aquest món. O sigui, tu pots haver passat molt malament, però no ets ningú per decidir què fa l'altra gent. O sigui, potser hi ha gent que ja ha trobat sentit a la vida, m'entens? I encara menys no et pots fer l'heroi matant gent perquè diuen que els salven del patiment. No. I m'he fixat en una cosa, que és que en Zic, abans de tenir el tità, no portava ulleres, i quan aconsegueix el tità, porta ulleres. I resulta que el que portava el tità bèstia abans d'en Zic també en portava. A través dels titans també es transmeten els problemes de vista? Honestament no té gaire sentit, I tanto que no sé si està viu en Zic, perquè l'havia capturat en Levi i estava embolicat amb una mena de míssil que si movia el cap explotava. I endevina què ha fet? Ha mogut el cap, no sé si ha sigut voluntari o ha sigut un reflex així que li ha sortit sol. Per això no sé com estarà o si haurà afectat amb en Levi. Però així rumiant una mica ja veus que no es pot morir en Zic, perquè bàsicament de les poques persones que tenim de sang reial que farien que l'Eren pogués fer servir el poder de tità fundador. Clar, llavors necessitaríem la història i és molt enrevessat. Potser encara es convertirà en tità. No ho sé, ho veurem al següent episodi. Vagi bé.